Quants records d'avis. Aquella olor inconfusible que ens augurava un bon àpat tan desitjat durant mesos. El foc ben viu, dèieu. I amb paciència esperàvem que els calçots ploressin. Cada any us insistíem perquè ens revelésseu tots els ingredients de la vostra salsa. I ens asseguràveu que no tenia cap misteri, que el secret era fer-ho amb estima i sense presses. Quanta raó teníeu, avis. Ens venen al cap les imatges de quan ens duíeu a les primeres festes de la calçotada a Valls. Intentàvem esbrinar qui guanyaria el concurs. El tiet sempre presumia que era el campió de la família i que mai ningú havia superat el seu rècord de menjar calçots. Tenim ben gravat el que sempre ens explicàvem, que una calçotada no és només menjar calçots, sinó tot el que l'envolta. Compartir, treballar en equip, riure, gaudir en família i, sobretot, passar-s'ho bé. Recordem com si fos ahir, perquè avui ho continuem fent exactament igual, com ho fèieu vosaltres, com sempre ho han fet.